Marc Homes i soc tècnic del Consell Esportiu del Gironès i em dedico a dinamitzar sessions d'exercici físic i de salut des d'infants amb diversitat funcional fins a joves, adults i gent gran. Jo tenia molt clar que volia dedicar-me al món esportiu, volia ser entrenador personal i quan vaig acabar l'ESO volia intentar fer batxillerat per entrar a la universitat. El que passa és que el procés se'm va complicar, vaig acabar provant altres opcions, vaig anar a la universitat a fer altres cursos que no tenien res a veure, vaig provar algun altre grau superior i al final vaig acabar treballant per intentar-me pagar el grau superior d'animació d'activitats físiques i esportives. En el sector esportiu les condicions no solen ser les millors, sobretot quan estàs començant i no pots triar els col·lectius ni les hores a les que vols treballar. Llavors jo quan vaig començar els horaris em partien o matins i tardes i solia fer sempre tardes amb infants, joves i amb nens. A mesura que vaig anar creixent a l'empresa vaig poder triar la jornada i vam acabar fent una jornada completa al Consell Esportiu del Gironès. Vaig acabar treballant del que jo volia i el que em motivava, que era treballar amb adults, amb gent gran i millorant la salut de les persones. Jo crec que les competències que hauria de tenir una persona que es dediqui al món esportiu és sobretot tenir coneixement amb nivell de prevenció i recuperació de lesions, també ser molt resolutiu perquè et pots trobar amb molts de condicionants. Un dia et farà més fred del compte, un dia pot ploure i has de ser capaç de treure una sessió. I si estava programada per l'exterior, poder-la fer-la a un lloc interior. Pots trobar també que a una sessió vingui molta més gent de la que tenies pensat i que et falti material. Per tant, jo crec que una persona ha de ser molt resolutiva, has de ser molt adaptable, tenir bona habilitat per comunicar-te amb la gent i, a més, al treballar amb persones sempre cal ser una mica empàtic i posar-te a la situació de l'altra persona. El meu consell per a algú que es vulgui dedicar a dinamitzar sessions d'exercici físic seria que no abandoni la primera de canvi, que no es rendeixi. Segurament hi haurà horaris dolents i la jornada no li acabarà d'agradar, els perfils que tindrà el grup tampoc, però que no tiri la tovallola.